Hi ha una València soterrada sota el pols de l'amnèsia imposada. Una València amb un mar dolç d'on ixen monstres serpentejants que fan fugir al més brau de soldats. Però nosaltres ens els mengem amb pimentó i pa. Hi ha una València desvetlada i alegre, una València on els olors i els colors dels barris, del mar i de l'horta es poden llegir. Una València a flor de pell. Pots sentir el seu batec? Només necessita una espenta per eixir a la llum.